L'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, ha format part de la delegació de la taula de consens del Delta, que aquest dimarts ha viatjat a Brussel·les amb el síndic de Greuges. L'objectiu era mantenir diverses reunions amb les institucions comunitàries per analitzar la situació que pateix el Delta per l'emergència climàtica i després de temporals com el Glòria i el Filomena. Soler ha dit que la Comissió Europea haurà d'estudiar si l'Estat està incomplint les normatives comunitàries. Vam executar el que ja ens havíem compromès fa uns mesos de portar davant de les institucions europees no només la inacció històrica al Delta de l'Ebre, sinó també la infracció de les normatives, de les directives comunitàries en relació al Delta de l'Ebre. I, per tant, és un punt de partida de lo que ha de ser un llarg recorregut per tal que Europa pugui fer una supervisió, un seguiment i una exigència al compliment de les directives europees i al manteniment, en aquest cas, de la situació morfològica del Delta, que no pot en cap moment anar cap endarrere. És evident que si els estats membres no actuen, qui ha d'actuar i qui ha de preservar i qui ha de vigilar aquesta actuació són les institucions europees. Soler ha lamentat el nou retard fins al setembre en les obres preventives de mobilització de sorres. L'alcalde de Deltebre ha assenyalat que és un moviment inferior al que va fer-se després del temporal Glòria. Per tant, també ha defensat la necessitat de fer dragatges a la bocana del riu i a la badia del Fangar de manera periòdica. La veritat és que és molt trist, no? Perquè al final estem parlant, tothom estem parlant de les obres de mobilització de sorres, i jo crec que també cal relativitzar-ho en la realitat que tenim a hores d'ara, no? És a dir, hem estat dos anys, pràcticament dos anys, pegant voltes que si el projecte de moviment de sorres lo feia la Generalitat, que si el projecte de moviment de sorres lo feia l'Estat, que si el feien uns, que si el feien els altres. Que l'operació serà important, és evident. Que serà menys mobilització de sorres que després del temporal Glòria, també. Aquesta mobilització de sorres pràcticament s'haurà de fer de forma sistèmica cada any, també. Com s'ha de fer? Possiblement s'ha de fer en un sistema ja estandarditzat de dragues marines, que es pugui dragar la bocana del riu Ebre, que els pescadors del Ebre cada dia pateixen i tenen perill per entrar i per sortir, i també la badia del Fangar i la badia del Fax, en aquest cas, en funció d'on estiguen els sediments marins. Així, Soler ha reclamat que els governs de l'Estat i de la Generalitat deixen de banda els titulars de maquillatge i que vagin per feina per solucionar de manera conjunta i permanent els problemes del Delta. I acaben pensant en el Delta com toca, o la veritat és que això al final acaba sent molt trist, perquè quan no és que comença la nidificació, no saps bé, és que volen fer la tramitació ambiental per atindre més garanties, però potser no calia, i acaben fent una aportació de sorres que primer ja no saben, se passen un any a veure si l'ha de fer la Generalitat o l'Estat. A més, Soler ha tornat a reclamar un pla de protecció del Delta que tingui en compte les reivindicacions de la taula de consens, així com les milers d'observacions pel territori. Així, ha recordat que els ajuntaments i regants esperen la versió definitiva del pla des de l'estiu. Si no hi ha solucions, Soler no descarta més mobilitzacions com la que s'ha convocat el proper 27 de març a la barra del Trabucador. Aquí la mobilització social és imprescindible, i en aquest cas crec que és el proper, l'últim diumenge d'aquest mes de març, que hi haurà una altra mobilització social. Hi haurà una a la badia del Fangar fa uns mesos, i ara n'hi haurà una nova al Trabucador, en aquest punt també fràgil, que organitza en aquest cas el moviment de lluita del Delta de l'Ebre, i al qual, com no, la gent del Delta estem cridats també a assistir.